La tarda de diumenge 12 de juny es va fer un concert al Teatre de l'Aliança Palmarenca, a càrrec de la Coral Espígol. Aquest concert s'havia de celebrar fa 2 anys, però per la pandèmia es va haver d'ajornar. La coral va interpretar temes molt variats, tal com diu el títol, Calidoscopi Musical. Oh,